Es tracta d'una iniciativa encapçalada per l'associació El Camp Residu Zero, que s'encarrega d'organitzar recollides de residus a zones rurals i naturals del territori per netejar l'acumulació d'escombraries, però també per fer denúncia d'aquesta situació. La zona verda propera al Santuari de Misericòrdia de Reus també s'ha vist afectada per aquest problema. Doncs aquesta zona és una zona que hi ha molta gent que ve a passar l'estona i deixa els seus residus, tal com pot ser persones que venen a fer botellots o també que gent que va a passejar i també deixa embolcalls de plàstic. De vegades també trobem alguna zona amb abocadors, o sigui, gent expressament que ve a deixar les seves deixalles de manera exagerada. Des de l'associació han vist com una part de la societat s'ha anat conscienciant sobre la importància de preservar els espais naturals nets, però encara hi ha un gran grup de gent que no sent preocupació envers aquesta problemàtica. Però hi ha una part que passota, que no li importa res, i aquesta part costa molt que aprengui, que millori. I és una llàstima perquè, ostres, no és una cosa que ens afecti només als animals, només a les plantes, és una cosa que també ens afecta a nosaltres i creiem que tots hauríem d'estar preocupats i que hauríem d'aprendre a millorar aquesta situació. El Camp Residu Zero acostuma a fer una sortida al mes, en moltes ocasions, arran de denúncies i queixes de veïns de zones afectades per l'acumulació de residus. És una feina que trobo que s'ha de fer i que està molt bé, no? que tinguem consciència de... I, a més, vull dir, ara jo solament he estat per aquí i sembla mentida, no? Tot, i he recollit una bossa i sembla mentida tot el que arribem a llançar i el que trobem i tot. I és una passada. Molta gent incívica, sobretot, no? I, o sigui, les conseqüències de la gent incívica, que bueno, vas a un lloc que és totalment naturalesa i li aportes algo que no és gens natural. El vidre. Sí, el vidre, plàstics... Sobretot tot això a la llarga porta incendis perquè, bueno, acumulo de vidres, per exemple, de vidres de cervesa, un femer, i llavors això a l'estiu pues, és incendi. A Reus també s'han fet recollides per la zona de la Bitxeta i pels voltants de l'hospital.